soroll de l'aigua. La Riera de Sorreig va viure a l'estiu del 2020 un episodi de sobrefreqüentació, degut al desconfinament post-Covid i a la regulació del bany en altres rieres. Aquest fet va alertar residents i ajuntaments, i posant el focus en la preservació de l'espai, es va obrir una oportunitat pel territori per dialogar i reflexionar al voltant del valor del patrimoni natural i la necessitat d'elaborar estratègies de gestió comunitària de la riera i l'entorn natural que l'envolta. Què significa, doncs, per les persones del Lluçanès la Riera de Sorreig? Una paraula només? Natura, en estat pur, natura. Vida. Un record molt agradable. Investigació, natura... És vida, amb una sola paraula. Una font de benestar i un lloc on créixer. Jo soc nouvinguda a Sant Bartomeu del Grau, vaig arribar a Espirats de Sant Filomori l'any 2005 i descobrint una mica l'entorn vaig descobrir la Riera del Sorreig i la veritat és que vaig quedar meravellada d'aquesta riera tan amagada però alhora tan espectacular i amb racons meravellosos. El Sorreig per nosaltres era una font on pescàvem, on vam aprendre a nedar. Forma part de la meva infantesa, vull dir, com un record molt agradable. El que fèiem és anar fins a Guiteres i anàvem allà a aquella cascada doncs, a veure l'aigua quan baixava i tot això ens feia gràcia quan érem petits. És un lloc on divertir-me. I vaig en moto, a berenar, a passar-m'ho bé, a escalar, tot el que m'agrada. En puc dir molts, però el més recent i especialment és que cada dia he anat a passejar, doncs perquè és important caminar amb l'embaràs i cada dia he anat a passejar i ha sigut també una manera com de connectar-me amb mi mateixa. El vincle que hi tinc ara mateix és amb els nens. És on trobem estímuls per després aprendre. Una sortida que sempre tenim èxit assegurat és quan anem a la Font de la Prada. Els nens desapareixen i sabem que hi som perquè de tant en tant sentim algun crit o alguna rialla. Si Sorreig és sinònim de vida, de natura i de benestar, si és un lloc on hem crescut i volem que creixin els nostres fills i filles, per què no el custodiem entre tots i totes? Al març del 2022, els 5 municipis propers a la Riera, Sobremunt, Santa Cecília de Voltregà, Sant Agustí de Lluçanès, Sant Bartomeu del Grau i Sant Boi del Lluçanès, amb el suport del Consorci del Lluçanès, van iniciar un camí per definir, de forma participativa i comunitària, una estratègia de gestió del patrimoni natural del territori. D'aquest procés de diàleg i reflexió en va néixer l'Acord del Sorreig, un pioner i ferm compromís per custodiar de forma comunitària el territori. I és que en el camí d'evolució democràtica hem normalitzat que fossin 2 homes o més qui es donaven la mà i prenien les decisions dels territoris i pobles rurals on habitem. Tanmateix, aquesta vegada ho hem fet diferent. Aquesta vegada, l'acord és dels pobles. El passat 19 de novembre de 2022, una cinquantena de persones, entitats culturals i ecologistes, artistes i administracions públiques es van reunir a la Font de la Prada, a Sant Boi de Lluçanès, per celebrar i signar l'Acord del Sorreig. L'acord és la primera capa de sòl necessari i compromís per seguir custodiant de forma comunitària la Riera del Sorreig i tot el patrimoni que l'envolta. Tal com s'ha fet durant molts anys i moltes generacions, ha emergit la necessitat de seguir-ho fent en un present i també en un futur. Declarar fermament el compromís comunitari de custodiar el patrimoni del territori. Les diverses veus del territori i la seva comunitat seran legítimament escoltades en els processos de presa de decisions i de governança. Els interessos de la comunitat es valoraran per damunt dels interessos particulars i individuals. Conèixer l'estat de salut de la Riera i de tota la conca com aliats essencials pel futur de la comunitat. Analitzar els usos i necessitats d'aigua del territori i fomentar la gestió més eficient i responsable per tal de millorar-ne la salut i el cabal. Ordenar l'ús públic de l'espai natural i promoure actituds responsables per a la preservació conjunta. La informació de decàlegs, cartelleria i altres reflexaran la veu de la gent del territori. Fomentar un model de turisme responsable, respectuós i que aporti valor al territori. Recuperar el vincle amb la Riera, apropant infants, joves i adults a través d'activitats que fomentin el coneixement i el respecte a l'entorn. Promoure la recuperació del mosaic agroforestal i la conservació i millora de la biodiversitat.
L'Assemblea del Territori vetllarà per la implementació de l'Acord del Sorreig. Durant el 2023 es constituirà l'Assemblea del Territori, l'organisme que coordinarà la implementació dels principis, estratègies i actuacions recollides a l'Acord del Sorreig. Per la vida que vindrà, custodiem juntes el territori de la Riera.